aquest espai fòrum de l'Imaginada. Em presento, sóc el Joan Pons, ambientòleg, implicat amb algunes entitats i plataformes ambientals aquí al Camp de Tarragona, amb algunes lluites d'ecologistes. Treballo, podríem dir, en el sector del dret ambiental, des de l'òptica estrictament jurídica, també poder fer batalla. Les qüestions ambientals ens afecten en el territori, que no en són poques. I com que no en són poques, el que ens dediquem a fer de tant en tant és la gent que estem ficats en plataformes i entitats ambientals és fer tours pel territori explicant què hem d'estar passant i què podem fer per tenir front. I una mica és això el que quan ens van proposar parlar sobre, en aquest espai fòrum, parlar sobre conflictes ambientals al Camp de Tarragona i a les Terres de l'Ebre, doncs intentar fer un repàs de quina és la situació actual, és a dir, quins són els principals conflictes ambientals que tenim. Com deia abans, no en són pocs i segurament no els podré dir tots. I llavors, en alguns d'aquests, poder-ne parlar una mica més a fons. Si us sembla, el que farem abans de començar a parlar més a fons sobre aquests tres casos en concret, jo el que faré és com un petit mapeig, com un tour virtual per tots aquests conflictes ambientals que tenim, una mica aquí al darrere, quina és la connivència de les empreses i també del sector públic en tots aquests conflictes ambientals, explicar una mica quina és la lluita que s'està fent en cada un d'aquests casos, i per així doncs poder contextualitzar molt millor doncs les ponències que vindran després. En total tenim unes 2 hores, les 8, per tant esperem que entre intervencions nostres i debat vostra posterior, amb preguntes que tingueu i qüestions, podem completar aquestes 2 hores. Bé, si hem de parlar de conflictes ambientals al Camp de Tarragona, un dels primers que ens ve al cap, evidentment, seria tot el vinculat a la indústria química. És una qüestió que no és nova. La indústria química fa més de 40 anys que està instaurada aquí a l'entorn de Tarragona. Però és un tema que sempre hi ha hagut una certa conflictivitat vinculada doncs, als impactes ambientals que de per si genera aquesta indústria. Ja hi va ser quan la indústria es volia instal·lar, precisament en els camps, a la zona més fèrtil del Camp de Tarragona, tant al polígon nord com al polígon sud. Ja hi va haver molt de rebuig social. Els que sou una mica més grans, jo no ho vaig veure, però els que sou una mica grans recordareu les tractorades i les manifestacions que hi va haver en contra de la instal·lació d'aquesta indústria. Però al final, doncs, les grans empreses del sector, podríem destacar des de Repsol, Dow, Bas, Bayer, Cross, Nitricomax i moltes altres, doncs, han anat instaurant-se en aquest territori i generant, evidentment podríem dir que es generen beneficis, perquè es generen, no? Beneficis econòmics, generació de llocs de treball, això és evident, però també generant una sèrie de problemes ambientals molt seriosos, alguns dels quals que podem constatar, de fet, que són, perquè hi ha hagut diverses causes penals ambientals obertes contra algunes d'aquestes empreses, hi ha hagut sancions, hi ha hagut sentències en aquest sentit, per tant no és una cosa que ens inventem, que hi hagi hagut contaminació del riu Francolí, que hi hagi hagut abocaments de petroli, que hi hagi hagut pous contaminats, que els pagesos hagin hagut de regar amb aigua que pagava la indústria petroquímica perquè la seva doncs, estava contaminada, i altres casos, com per exemple el més recent, no? el que s'està exigint de saber què estem respirant, no? Saber que hi ha l'aire i quina implicació té això no només en qüestions estrictament ambientals, sinó sobre la salut de les persones. Estem parlant de que no és que vulguem saber només que hi ha l'aire, sinó que volem saber que hi ha l'aire per després estar en les conclusions de sobre quin impacte això tindria sobre la salut de les persones. I la connivència que ha tingut el sector públic en aquest cas, per exemple, en el meu entendre ha estat bastant important, doncs, perquè hagués pogut fer molt més, per exemple, en quant a normativa i a sistemes de control sobre aquesta indústria, que ens hagués permès evitar doncs, molts d'aquests impactes. Altres conflictes que tenim al territori, el del Barcelona World i els casinos, aquí us en podria fer una xerrada de 5 o 6 hores, que no és el cas,
però doncs, sabeu doncs, que grans empreses com Hard Rock, Melco, Casinos Peralada, PortAventura i La Caixa, que és qui té la propietat de pràcticament el 100% dels terrenys on aniran aquests casinos, si és que algun dia acaben venint, doncs, també han generat una sèrie de conflictes socials, per una banda, però també ambientals, per tot el consum, per exemple, derivat d'aigua doncs, que pot suposar aquesta macroconcentració turística en una zona ja de per si amb molta pressió, com és la zona doncs, de l'entorn de Salou, Vilaseca, etc. I a més aquí, amb una connivència claríssima del poder públic, en aquest cas d'un doncs, Parlament i d'un govern que amb diferents pactes polítics, però sempre han estat de cara en aquest projecte, fent que poguessin modificar la normativa a la carta perquè les empreses puguin venir, fent també fins i tot que el planejament urbanístic d'aquests terrenys es modifiqués perquè les empreses poguessin venir, quan eren uns terrenys que s'havien expropiat especialment per uns motius a finals dels anys 80, i per tant això, com us deia abans, genera no sols conflicte ambiental sinó conflicte social sobre aquelles persones amb les quals se'ls van expropiar aquells terrenys i que ara que es pretén augmentar considerablement els beneficis que això suposaria per part d'aquestes empreses. No entro molt a fons en aquests casos perquè si no estaria molt estona. Altres casos que tenim oberts aquí al Camp de Tarragona, i en concret la ciutat de Tarragona, i és un conflicte ambiental que cal que ja estiguem atents per, sí, que ja estiguem atentes perquè hi serà, que és el de l'ampliació del port de Tarragona. L'autoritat portuària té uns documents molt previs ara mateix d'ampliació a mig termini que realment posen els pèls de punta en el sentit de l'increment de trànsit portuari, no només vinculat a trànsit industrial i de mercaderia, sinó vinculat també als creuers. Llavors aquí crec que estem en una capacitat de dir quins impactes positius i negatius genera aquest trànsit de creuers, veient el que està passant ja no només a la ciutat de Barcelona, sinó en tants altres llocs. Tenim un altre cas, que és el de Flix, que avui la Marta ens en parlarà, no? Un cas d'abocaments contaminants d'origen industrial durant dècades, durant més d'un segle, el riu Ebre, amb uns impactes ambientals claríssims i sobre la salut encara més clar i tot, on la connivència, evidentment, i la relació entre empresa i sector públic aquí ha estat més que clara, perquè això s'ha tolerat i més que tolerat durant moltíssims anys, i en el qual doncs, la Marta ens pot explicar quines són les conseqüències que ja estan tirant, no només en investigar què va passar, sinó les conseqüències que ja està havent per poder descontaminar, no? I fins i tot la corrupció que es dona en unes obres de descontaminació. És a dir, estem parlant d'una mala praxis que genera els impactes ambientals i en la solució d'aquesta mala praxis fins i tot hi ha corrupció, no? La corrupció arriba fins a aquests punts. Un altre cas que hem patit aquí a l'entorn de Tarragona, no? El conflicte que hi va haver amb la construcció de l'autovia A27. És un cas que no se n'ha parlat gaire, però que és important que l'expliquem. L'autovia A27, aquest nou autovia que va entre... no Tarragona, és una autovia que comunica el port de Tarragona amb l'interior del Camp de Tarragona i que ara mateix arriba fins a Valls i que quan estigui fet el túnel del Coll de l'Illa connectarà el port de Tarragona amb l'interior de la península. Què vull dir? Per què ho dic això? Perquè aquesta carretera té un estricte interès econòmic, no en té cap altre. Això ha generat tota una sèrie d'impactes sobre finques agrícoles i sobre pous d'aigua que han quedat absolutament trinxats. Els pagesos es van queixar i es van revoltar molt en aquest sentit i no se'ls ha fet absolutament cas, i moltes finques han quedat absolutament abandonades degut a la construcció d'aquesta autovia, per no parlar de per si l'impacte que genera un nou increment de noves carreteres, com si no en tinguéssim prou en aquest territori, i que amb modificacions i en millores de la xarxa viària existent ens haguéssim pogut estalviar tots aquests impactes generats. Un altre cas que tenim, i que avui la Tecla ens en parlarà, és de les activitats extractives, les canteres, que també són casos molt amagats, que són casos que passen en pobles en general molt petits, amb racons d'aquell poble, que tenen
com ho podria dir, que a nivell local tenen un interès molt alt, perquè són això, són aquests racons bonics dels pobles, però que una pedrera de cop pot arribar i s'ho pot carregar, i els 4, 5 o 20 o 50 veïns que hi puguin estar en contra, doncs a nivell local tenen molt poca força i aquestes empreses en tenen molt poca força. I podríem dir que aquí a Catalunya, aquí al Camp de Tarragona avui dia, tenim un dels municipis amb més superfície amb activitats extractives en quant a tant per cent del seu terme municipal, que és Riudecols, que té més d'un 10% del seu terme municipal ocupat per activitats extractives, la gran majoria de les quals amb problemes en el sentit de que no ho tenen tot en regla, els hi falten permisos, se'ls va donar de manera fraudulenta en el seu dia, no hi ha inspeccions ambientals que les vigilin, i per tant els problemes que això genera, com podeu imaginar, són múltiples. Així que la Tecla avui ens explicarà. Evidentment hem de parlar d'un conflicte ambiental important com és el de les centrals nuclears. Tenim una província en els quals tenim tres centrals nuclears, n'havíem tingut fins i tot una quarta, fins que va petar. Evidentment, doncs, amb la gran lobby del sector energètic, que el que pretén no és precisament ser un sector molt sostenible, sinó que el que pretén és perpetuar aquestes centrals nuclears amb renovacions de la data de tancament, de manera que no es tanquin quan estava previst, a inicis de la propera dècada, sinó que puguin allargar-se la seva vida útil amb el corresponent risc que això suposa. Conflictes ambientals vinculats a les centrals eòliques, també amb el sector de l'energia. Hauríem de pensar, no? Centrals eòliques no haurien d'implicar conflictes ambientals, doncs no estan implicant. Per què? Perquè quan el model de desenvolupament d'energies eòliques suposa una macroconcentració de molins en determinats territoris, com a la comarca de la Terra Alta, com que si aneu algun dia ho podeu comprovar, que està absolutament concentrada en número de molins, una gran centenars pràcticament de molins eòlics, doncs per si això no fos prou, se'n preveuen 30 més, i evidentment la comarca diu prou, no? I com aquest cas, amb molts altres. I per què passa això? Doncs perquè la implementació i desplegament de les energies renovables no respon precisament a que els municipis i els territoris puguin ser soberans en la producció de la seva energia elèctrica, sinó que respon als mateixos interessos que pot tenir una empresa energètica en fer una central nuclear, ara el pot tenir en fer un macro parc eòlic que li pugui donar tants megawatts pràcticament com una nuclear. Continuaríem, evidentment, amb el cas del Castor, del magatzem de gas submarí, i amb tot el que això va suposar el seu dia, de sismes, i també doncs, de determinats impactes ambientals, tant en la part marina com en la part terrestre. Hi ha un altre conflicte que cada vegada se'n parla més, que és un vinculat a l'aigua, i en concret el pantà de Siurana a Riudecanyes, que avui el Santi ens en parlarà. Un cas doncs, amb uns interessos corporatius molt clars, que fa que doncs, l'aigua es pugui transvasar de conca doncs, pràcticament lliure, que un riu baixi sec per tota la comarca i que una aigua que en principi s'hauria de fer servir per regar, doncs ara mateix hi ha una part que sí que s'ha de servir per regar, però d'altra no queda massa ben clar per què es fa servir. Però en tot cas el Santi potser ens ajuda a solucionar aquest dubte que tenim. Un altre cas, i acabo, és un que es dona doncs, a les comarques, a les Terres de l'Ebre, que és l'espoli d'oliveres centenàries, és a dir, patrimoni natural que tenim agrícola en aquest país, doncs també per uns interessos estrictament econòmics i per no haver dotat d'uns mecanismes legals per protegir aquest patrimoni, doncs per quantitats econòmiques exorbitants s'estan doncs, expoliant aquestes oliveres. Un altre cas que hem tingut i que aquí al Camp de Tarragona hi vam lluitar molt i ho vam guanyar temporalment, que és el de les línies de molt alta tensió. Cal que tinguem en compte que l'interès econòmic energètic ara ja mateix és el de connectar el nord d'Àfrica amb Europa i la línia d'aquesta connexió passa per aquí. A l'Empordà, per desgràcia, ja es va desenvolupar un tram d'aquesta línia de molt alta tensió. Però en comptes de fer el que la llei marca, que és fer un projecte conjunt i avaluar l'impacte ambiental general, les empreses el que fan és subdividir aquestes línies d'alta tensió en diferents projectes i de cop connecten i ja ho tenen tot fet. No? I aquí
ho van intentar fer, creuant el Priorat, creuant municipis del Baix Camp, de l'Alt Camp i el Tarragonès, es va aconseguir parar, perquè tant en tant les empreses cometen error, i aquí van cometre un error que se'ls va caducar la tramitació ambiental, i ens en van donar compte, això es va denunciar i es va aconseguir parar, però tornaran tard o d'hora, això en som plenament convençuts. I finalment, multitud, infinitat de conflictes ambientals que sorgeixen aquí a Tarragona i en altres municipis vinculats amb quin urbanisme s'està planificant. Aquí a Tarragona, amb el cas del pla parcial de la Budellera i d'altres que vindran, amb el tema dels jocs del 2018, per exemple, i tot l'urbanisme i la modificació de planificacions urbanístiques vinculades a grans projectes com aquest, però amb tants altres municipis també han sortit molts conflictes ambientals i socials vinculats precisament al desenvolupament urbanístic d'aquest territori. I una vegada, amb aquest món que vivim, no? Que tot va molt ràpid i en què hi ha manifestacions cada dia i en què hi ha pancartes en tots els balcons, pràcticament ens pensem que a vegades les lluites ambientals no existeixen, perquè hi ha altres lluites que avui dia ocupen més els balcons, i no vull dir que no siguin lícites en aquest sentit, però ens pensem que a vegades aquestes lluites ambientals no tenen veu, i això és fals, perquè si ens parem a mirar quina lluita ambiental i quines entitats ambientals estan lluitant al nostre territori avui dia, són tantes o més que fa uns quants anys, i per tant no caiguem a ser pessimistes de dir que ara ja no hi ha lluita ecologista, perquè jo crec que és el contrari, cada vegada n'hi ha més. I per posar-vos un cas, he fet una mica de llistat d'entitats ecologistes que hi ha només al Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre, i surt una llista que segur que em deixo gent, en què esmento, per exemple, el GPEC, la plataforma CELNET, plataforma en defensa de l'Ebre, Ecologistes en Acció, amb la delegació que tenen aquí a Tarragona, la xarxa per la sobirania energètica, plataforma en defensa del Priorat, plataforma en defensa de la Terra Alta, Aturem Barcelona World, Salvem la Patriarca, Salvem la Gaià, Flixnet, la Canonja Crest, la Panterra, Delterpa, el Beòlog, Unió Pagesos, amb la seva branca de defensa ambiental, el Riu Sirana Viu, plataforma en defensa de les Terres del Sènia, Afectats pel Castor, plataforma contra el cementiri nuclear, Greenpeace a Tarragona, i moltes d'elles juntades amb una xarxa que se'n diu Xarxa Sud. Per tant, d'entitats i de col·lectius ambientals i ecologistes no en falten, hi ha molta lluita, podríem dir que sí que falta gent, això sí, és a dir, aquestes entitats necessiten gent, però d'entitats i de moviment n'hi ha, i per tant, els reptes que jo exposo també als altres ponents és que ens hem d'organitzar, això està ben clar, des de baix ens hem d'organitzar, hem de fer lobby, perquè és així, ben clar, hem de fer lobby cap al sector públic, en el sentit d'impulsar noves normatives que ens assegurin que determinats conflictes com els que hem plantejat no passin. Ens hem de comunicar, i hem de comunicar cap enfora el que fem. Per tant, fer actes com els d'avui són claus. I no esperar que ningú altre ho faci en nom nostre, si no ho fem nosaltres, difícilment ho farà ningú. Per tant, en aquest sentit, animar-vos, no només els que estem aquí a taula, sinó els que esteu escoltant-nos, a que feu d'altaveu de tot això que està passant, perquè els que portem una temporada fet xerrada, a vegades ens quedem afònics, i llavors va bé que la gent faci d'altaveu del que nosaltres expliquem. Dit això, passo a presentar la primera ponent d'avui, que ens parlarà de les extractives al Camp de Tarragona, en concret, sobretot, del seu cas particular a l'Argentera. En concret, ens parlarà la Tecla Martorell, membre de Fanterra, i que ens farà doncs una reflexió sobre el model de desenvolupament, no?, del món local, del món rural, que pateix doncs les molèsties ocasionades per aquestes activitats extractives, per les cicatrius que generen doncs en el territori, i amb uns beneficis que evidentment no es queden a l'Argentera, sinó que van molt més en fronteres enllà. Tecla, endavant, merci. Thank you.
bona tarda. Mireu, jo vinc de l'Argentera, no sé si ho situeu, és un poble força conegut del Baix Camp, que està passat al pantà de Riudecanyes i al peu del castell d'Escordalbou. És un poble molt pintoresc, molt, molt bonic, molt ben cuidat, i que la gent que no el coneixeu, us convido que pugeu i el conegueu, perquè veritablement és un poble molt bonic i molt, diríem, amb un encant molt especial. No? L'encant més especial que té, doncs, és tot l'entorn que té al voltant, perquè clar, allà no hi ha cap mena d'eina que pugui fer una producció com perquè l'Argentera sigui significativa fora del seu entorn, no? De l'encant que té, de les muntanyes. I bueno, jo una mica el que vindria a explicar és una mica la lluita que vam portar nosaltres, que no l'hem portat sols, que l'hem portat amb molta gent. Afortunadament això ens ha donat un saldo que ara per ara el considerem molt positiu. Però vinc una mica a parlar en nom, o jo me faig portadora dels noms, d'aquestes entitats que són molt petites, molt locals, que tenim molts problemes perquè són molt desconegudes, perquè hi ha causes que de seguida aglutinen a la gent. No? Per exemple, anem a defensar l'Ebre, o va una riuada de gent en posta, o allà on convingui. Anem a no sé què de les centrals nuclears, doncs au, autocars i cap allà on convingui. Però en cap hi ha petites causes que queden en aquest àmbit tan local, tan petit, i a vegades aquests àmbits tan petits també tenen una manera de funcionar molt d'amiguisme, de tota la vida, és que sempre ha sigut, i costa molt trencar això, no? Llavors ens trobem que és molt difícil poder lluitar contra, en aquest cas nostre, com contra una pedrera que es volia posar a l'Argentera, doncs precisament això, perquè són molt petits i molt, molt, molt desconeguts, no? Afortunadament ja no ho som, eh? Vull dir, la gent és ja, quan parles de les pedreres ja entén que, a veure, que si no volem sacrificar res del que estem disposats a gaudir, que a la llarga haurem de plantejar-nos el que estem disposats a renunciar, però bé, que d'alguna manera o altra xafem territori. Però home, la cosa és que hi hagi una lògica, una coherència, un sentit, una... L'altre és el que nosaltres ens hem trobat en aquest tema. Per això dic que jo sempre dic que nosaltres som com els colibris, la gent que pica en pedra, no? Estem la sola de la sabata que anem aixecant. Mireu, nosaltres fa cosa de 10 anys, un veí del poble va llegir en un diari, El Punt en concret, que a l'Argentera es feia una pedrera modèlica. Una pedrera que no s'havia fet mai cap en tot el món, de pedrera. Això ho explicava l'alcalde, no? que venia una empresa perquè teníem el millor granit de tota Catalunya. Penseu que a Catalunya hi ha aproximadament 470 pedreres. D'aquestes, aproximadament el 20% estan dintre de la demarcació de Tarragona. I dintre d'aquest 20%, el 80% estan posats dintre del Baix Camp. Clar, les pedreres no es posen, perquè ara quins hi posarem? Van al lloc on hi ha la pedra que busquen, evidentment, no? I allà sembla ser que sí que tenim, doncs, un granit molt especial. Segons les manifestacions que sortien en aquell diari, era doncs un gramatge extraordinari, que els cotxes s'adherien a les carreteres. Bueno, el no va més. Bueno, a nosaltres ens va semblar que fer un forat tot just. Mira, això va ser al peu d'una muntanyeta que allà se li diu el Coll Rodó, el Collet Rodó. Possiblement si hagués sigut en un altre lloc, no era tan emblemàtic, hagués passat més desapercebut. Però el fet de tocar aquell punt de la serra va fer que gent digués, ostres, el Coll Rodó ara ens rebentaran aquesta... Bueno, vam mirar a veure si era veritat, vam baixar aquí baix a l'oficina de l'OGAU, vam veure que sí, que el projecte hi era, i casualment vam veure que hi havia un permís per part de l'Ajuntament on donava la licència per iniciar els tràmits per començar la història aquesta. No? Vam demanar amb l'alcalde, ell ens va negar que ell haguessin firmat res, no haguessin signat absolutament res. Clar, llavors això ja et comença a fer com a mala espina, no? Perquè dius, home, si tan modèlic i tan bo i tan
tant hem de salvar el món, no?, dins de l'Argentera, el normal és que ens n'abandonem, no?, i que ara diguem que no hi ha cap permís, que no saps res, que... Bueno, ja ens va semblar estrany. Però que, evidentment, vam veure que allò existia, vull dir, en forma, doncs, treballant, no?, tots les licències per començar a fer tots els passos. Quina és la nostra sorpresa quan ens trobem que l'OGAU havia fet un informe que era negatiu de la pedrera aquesta, no?, per alt índex de risc d'incendi, per alt impacte ambiental i, bueno, i una cosa que la deixo per després perquè és com la bomba, no?, que ens va solucionar la vida. Després de veure que no teníem informació per part de l'Ajuntament, el que vam fer va ser anar a veure el registre de la propietat. El registre de la propietat, clar, allí aclareixes moltes coses. A base de demanar notes simples, notes no simples, clar, allí ens trobem que som gent que cadascú tenim el nostre àmbit de guanyar-nos la vida, que no té res a veure ni amb la... Enteneu, no? No som ni ambientòlegs ni res de tot això, i llavors ens convertim en ambientòlegs amateurs, en notaris amateurs, en advocats amateurs, no? Perquè anem anant estirant dels fils, i ens vam trobar que sí, que es havien venut finques d'aquestes abandonades que possiblement els hereus quasi ni sabien que estaven al mig de la serra, així, no? I que, bueno, s'havien posat a vendre, s'havien actualitzat totes per anar venent amb aquesta empresa, no? Bueno, llavors vam començar a veure que unes escriptures que estaven escrites amb aquesta lletra, sabeu allò del llençol de les núvies d'abans, no? Allò gairebé amb lletra gòtica, que havien passat a l'ordinador pràcticament amb no res, no? Perquè s'havien actualitzat de manera legal, vull dir, de manera que algú passa de pares a fills o hereus, va passant, no? Però era sospitós, no?, que en tants anys d'allò està mort, que el sexe hagués activat d'aquesta manera. Més ens va sorprendre quan ens trobem que, clar, a l'Argentera no hi havia pom. Ja saben on van aquestes empreses, no? I es va fer el pom i no es protegia res de tot aquest àmbit on havia d'anar aquesta carrera. Casualment, la Generalitat va tirar enrere el pom perquè havia resultat que el lloc on havia d'anar a l'escola resulta que no era l'adequat, i llavors el van haver de tornar a refer, i mentre es tornava a refer el pom es va parar les vendes, sota la condició de no podies, tenies més possibilitat de vendre si quan allò sonava. Era claríssim que hi havia allà una camama, no? Una mena de cosa, una mena de com es diu això? D'informació privilegiada, no?, que... Bueno, de totes maneres vam pensar, escolta, a veure, si això és tan bo i hem de salvar el món, doncs quasi que també fem la vista grossa, perquè... No sé, anem a veure. Vam anar a veure pedreres, ostres, ens vam esgarrifar, clar, és que... Quan se'ns parla de nuclears i això, és com, oh, però les pedreres estan com a molt amagades, algunes queden a la vista, bueno, riu de cols i que ha vingut el llut de l'Albiol, que també tenen numeret en el cubet. I, bueno, doncs, quan vam veure allò ens vam quedar com agarrativats, no? De dir, ui, però què és tot això? I això, qui ho repobla tot això? No, això ho han marxat i ho han deixat aquí. Bueno, però aquí hi havia un pla de... Dins dels projectes hi ha un pla d'acabar refent-ho tot altra vegada, no? En el cas de la nostra havien d'agafar tots els margallonets, prendre'ls, igual que nosaltres, no? Prendre els margallonets o no sé què, que va tornar-ho quan estava, no?, mitja pedrera esgotada, doncs llavors s'havia de tornar a repoblar i s'havia de començar a extreure l'alt. Bueno, almenys les que hem vist nosaltres, això no s'ha donat el pas. Bueno, llavors ens vam dir, a veure, vale, però si hem de salvar el món, no?, potser que seguim fent la vista grossa, no? On ha anat aquesta pedra, no? Bueno, la nostra pregunta va ser, per exemple, el Puigmarí, no?, que és una muntanyeta que tenim allà davant de l'Argentera, que ja fa molts anys que no hi és i que acaba sent un camp d'aterratge que potser, no sé, bueno, un dia pugeu i si no el coneixeu, pugeu. Vam preguntar què se n'havia fet de la pedra que es treia del Puigmarí i ens van dir que estava sota les vies de l'AVE. Vam dir, home,
De quin ave? D'aquest ave que hi ha allí, no sé on, que ara el volen tancar perquè no hi baixi gent, ni pugi gent. A veure, si hem de destrossar el paisatge, almenys que sigui per un objectiu, sí, si hem de construir hospitals per salvar gent, millorar les carreteres, perquè, però, per fer un ave, que estan dient no sé quant de temps fa, que estan... Que tothom veiem que aquí hi ha hagut una especulació del terreny, la gent s'ha fet la capelleta, s'han fet de malamiguisme, doncs mira, tu fes aquest trosset, l'altre que faci aquest altre, no sé què. I vam pensar que, home, que potser ja n'hi havia prou, no? A mi em va cridar molt l'atenció amb un avi de Riudecols, en una de les xerrades que es van fer allà, que a la sortida em va dir, diu, ostres, jo quan van començar els primers esbojarrats de Riudecols dient que allò era un disbarat, si els hi haguessin fet cas, ara no el tindríem, aquest disbarat. Ara ja no hi som a temps. Ara ja s'ha esgarrat tot això. No? Bueno, en el cas nostre encara tenia més mala pinta, perquè tot allò semblava que tirava cap a un abocador. No? Allò era una mena d'abocador encobert, que la manera de poder fer cap allà amb residus industrials doncs era fer creure que allò era una pedrera. La pedrera doncs, ara queda en desús. I això són empreses que... No? Això són empreses que formen part del gremi d'àrids, no? Estan molt ben connectats, com ha dit ells, sí que fa l'obvi. Bueno, nosaltres vam veure que hi havia un informe negatiu, vam pensar, ja està, tu, no passa res, hi ha un informe negatiu, doncs això no es farà. Bueno, els informes negatius doncs, es passen a positius. No? Anem a un altre, no? Donen uns mesos per fer al·legacions, fins i tot sense fer al·legacions, es canvien els informes i es fan positius. Bueno, veiem que, clar, com que no en sabíem, sort del Joan, que ens va pagar molt de cop de mà, professional, però bueno, també ens vam trobar limitats i vam trobar una gran bomba d'oxigen amb la universitat. La universitat feien un màster de dret ambiental, quasi tot eren doncs, gent d'abogats o gent de l'ofici, que estaven doncs, bueno, intentant fer havien de fer un treball de final de màster. I bueno, vam contactar, vam parlar amb ells i van dir, home, doncs mira, doncs sí, ho farem de vosaltres. Ells van fer un estudi totalment gratuït, una cosa extraordinària. I quan el vam tenir acabat, ens van explicar, escolta, la pedrera no hi batalleu, perquè té permisos, no està protegit, a veure, no es pot agradar, però a veure, és que si és legal, la poden fer aquesta gent. Però aquesta pedrera no té sortida. Com que no té sortida? Perquè pot sortir per Vilanova, Vilanova ja té 5 pedreres i l'Ajuntament de Vilanova no deixa sortir. O si no, ha de sortir per Colldejou. Però si no donen permís per sortir per Colldejou, no pot sortir. Aquest senyor traurà la pedra però no la podrà tocar d'allà on està. Ja està, ja ho tenim, ja està. Bueno, doncs és això, no? Que com que... Jo va arribar un moment que vaig pensar, deixem-ho. Deixem-ho perquè almenys... Els llocs on teniu pedreres desastroses, almenys, no, perdona, l'expressió, ho dic al Lluc perquè ell és un col·lega, un batallador també de la història aquesta, els llocs que tenen irregularitats tenen on aferrar-se, però com que nosaltres sempre anàvem un pas endavant dient, ah, que això no es pot fer, pam, llavors ens t'ho arreglen perquè es pugui fer, m'entereu? Al final dèiem, home, és que ho acabarem fent legal nosaltres, anant donant idees, no? Quasi que era millor deixar-los, no? I a veure si els podem atrapar. Però no, no. Bueno, però clar, com que nosaltres sabíem que el camí, no hi havia camí, no es podia treure, què vam fer? Doncs la Diputació de Tarragona va pagar un projecte, que no us puc dir la quantitat, perquè jo amb els zeros se me'n va, però bueno, un disbarat perquè la Diputació de Tarragona pagués un projecte de camí que unís l'Argentera amb Colldejou. Això, ara ja tenim sortida, clar, perquè Colldejou sí que ho deixàvem passar. Què passa aquí? Pues, bueno, que resulta que l'alcalde d'un poble i de l'altre s'han posat d'acord i han demanat a la Diputació de que faci aquest projecte. Bueno, doncs i per què el volen aquest camí? Perquè fa molts anys que estem incomunicats. Ja està bé que ens comuniquem, però que és que hi tenim les escoles, hi tenim el CAP, hi tenim... Què hi tenim? No? Què ens lliga a Colldejou per fer aquest
disbarat d'aquí. Bueno, doncs la Diputació ens deia, home, doncs la pedrera, que no ho veieu, això ho pagarà el de la pedrera i amb l'excusa del camí traurà, clar, un camí asfaltat d'un... Nosaltres vam, imagina't, encara vam preguntar, quantes carreteres estan projectades fer amb no sé quin territori? Van dir, no, no, perdonin, aquí no, aquí es faran camins, carreteres no. I ells ja saben la manera, no?, la manera perquè no et puguin. Bueno, total, mira, això pintava molt malament. Nosaltres l'única solució que vam veure va ser externalitzar el problema, no?, com s'ha fet aquí ara amb el procés, no?, anar fora i anar-ho i fer-ho gros. Recollir signatures, fer-nos part interessada, fer xerrades per tot arreu, sortir a la tele, sortir a la ràdio, les que et deixen sortir, perquè quan dius que vols parlar un tema d'aquests, ja no, però bueno, a vegades trobes algun que ara està mig com encantat, i mig te deix, te dona una mica d'espai. Mirar, bueno, d'anar a totes les manifestacions, nosaltres amb la pancarta allà, l'Argentera i la Pedrera, i que quan arribaven ja deien, que sou els de l'Argentera i la Pedrera? Sí, sí, som nosaltres. Però nosaltres vam recollir més de 3.000 signatures, les vam portar a l'OGAU. Més de 700 parts interessades de gent que això vol dir que cada vegada que hi havia un canvi t'havien de notificar tu a casa, aquest canvi, perquè si no no ens n'enteràvem. Que tampoc es va fer del tot, perquè últimament hi van haver canvis com la de la suspensió de mines i no ens van informar. Bueno, total, que vam començar. Llavors la gent, uns quants teníem penjats als balcons, a les terrasses, teníem penjat, vam penjar això. Posa Salvem-ho, no? I veieu que aquí hi ha tota una muntanya, tota una roca, una cosa que, tampoc som professionals, això va fer un de l'associació i d'allò ho vam penjar, alguns ens vam atrevir a penjar-ho, i, que va haver una altra... Idees ens donen la gent que en saben. Teníem, 5 minuts, ja acabo, teníem que s'han donat moltes ajudes del fons FEDERS per fer... residències turístiques, no? Cases rurals... clar, com pot ser que la Generalitat doni diners per fomentar un turisme d'interior i en canvi la mateixa Generalitat doni autorització per xapar-te el paisatge per anar a passejar aquesta gent, no? El que tu estàs promocionant, tantes muntanyes de la Costa Daurada i tanta història, resulta... Bueno, total, que... Després de moltes enfadades i moltes coses, resulta que se'ns va aparèixer la Mare de Déu. Que resulta que uns que estan associats a la Fanterra es van trobar, els hi va semblar, passejant, que el senyor Gaudí es havia inspirat amb les pedres que nosaltres dèiem que salvéssim i que tothom ens deia, però si no poden anar a passejar, que vagin a passejar cap allà, que de terra n'hi ha molta. Bueno, doncs ara resulta que per fer la pedrera, no?, la pedrera de Barcelona, el senyor Gaudí es va inspirar amb el paisatge que nosaltres fa 10 anys que estem dient que s'ha de presentar. Bueno, aquí ens ha sortit la Mare de Déu, perquè ara tothom vol protegir aquest d'allò. Bueno, doncs ara els ajuntaments, el Consell Comarcal volen protegir, bueno, volen protegir o volen difondre, volen que el turisme pugi, que s'aconegui, el bonic que és, no?, que es facin visites guiades, perquè veritablement hi ha una similitud important, vull dir que segurament algú hi pot haver, perquè algú dir pujava a veure el senyor Toda, que era el del castell d'Escornalbou, possiblement hi hagi. Bueno, ara sembla ser que això, doncs, això va coincidir amb una, ves, peron, amb una macro trobada que vam fer a Vilanova d'Escornalbou, on va vindre moltíssima gent, van vindre els alveolos, van vindre els de la Garanja 3, de totes les entitats aquestes, de la Unió de Pagesos, van pujar i molta gent, alcaldes de la zona, i això. Però quan van veure allò? Casualment van començar a difondre que això s'havia de... Jo crec que ho han fet. Ells han parat perquè s'han vist que els tremolava una miqueta la cadira, no? I una miqueta o del tot, el Consell Comarcal. I bueno, llavors ells ara estaven promocionant això i casualment llavors va resultar que havia caducat el permís de mines.
Llavors, tornar a començar això és un procés molt llarg, això no cal que patiu, perquè això ja està acabat, perquè aquesta gent... Bé, nosaltres sabem que el perill hi és, perquè aquesta gent són els amos d'un tros de serra, i ells tenen una... s'hi guanyen la vida xafant aquests trossos de serra, no? Per tant, el problema hi segueix sent. Però estem tranquils, durant una temporada crec que podrem estar tranquils, perquè ells veuen que... som forts. Ens hem ajuntat, hem fet molta pinya, hem batallat molt, hem cridat molt, hem fet molt de soroll, i això és el que s'ha de fer. Quan ells el que volen és ni la premsa ni els ecologistes. Doncs, no, doncs tindràs la premsa i tindràs els ecologistes. No? Llavors és com pots aconseguir alguna cosa o altra. Jo ho plantejo com un petit èxit a posar, no? I com un exemple a seguir, en el sentit de que no com a bon funcionament nostre, que jo no estic orgullosa de com hem funcionat, sinó com que veritablement ajuntant-nos a tots, no? fent pinya, no? Diferents pobles, diferents entitats, diferent, i tots anant a una, no? Dient, ens ha fet que siguem visibles al mapa i que de moment haguem parat aquesta història. Però n'hi ha moltes que no hi estan. El Cuber amb el Biol tenen molts problemes, a Riudecols tenen molts problemes, a la Lleixà tenen molts problemes. Bueno, al Baix Camp hi ha 51 pedreres entre actives i inactives i 28 pobles, feu-vos una idea. Jo tinc molta corda, perquè, però he volgut anar molt ràpid perquè ja m'ha posat en el lletraret. Però, bueno, és una història que l'hem batallat molt. Passo la paraula al Santi Borràs. El Santi és el delegat del GPEC a la Comissió de Transvassament Ciurana Riudecanyes de l'Agència Catalana de l'Aigua, activista ambiental, per tant, d'aquesta entitat, que és el GPEC, i ens ve a parlar avui sobre el riu Ciurana, que podríem dir sense embuts, que probablement sigui dels rius més espoliats d'Europa, ja que doncs, el pantà de Ciurana, com sabeu, i si no ho sabeu, ara ho sabreu, està connectat amb el de Riudecanyes, i això genera que bona part, per no dir tota l'aigua del Ciurana, acabi cap a Riudecanyes i d'allà paradero desconocido. Santi, 20 minutets, 25, gràcies. Seré més ràpid que la Tecla, perquè nosaltres, la Mare de Déu ja la tenim, i no se'ns ha aparegut. Bé, és molt complex d'explicar tot el tema del riu Ciurana, perquè ens fem una idea. Potser hauríem d'anar a mirar el Pont del Diable de fa 2.000 anys per veure que l'aigua, o qui té el control de l'aigua, o qui sap portar l'aigua en algun lloc, té el poder com a tal, no? Llavors, doncs bé, si ens centrem en el riu Ciurana, doncs bé, durant l'edat mitjana, per dir alguna cosa, el riu Ciurana potser tenia uns 25 molins hidràulics funcionant, que, doncs bé, feien la farina segurament de 3 o 4 comarques que no tenien cap riu al voltant i que donava molta vida. Després d'aquí arribem a la industrialització, on desapareix el que seria tota la indústria pròpiament hidràulica tradicional, entra l'electricitat i a partir d'aquí els molins acaben desapareixent. Això coincideix amb que el Priorat hi entra la filoxera i fa una davallada brutal a nivell de població i a nivell econòmic. I a més coincideix en què Reus, el principal espoliador de l'aigua del riu Ciurana, té un creixement industrial molt fort. Llavors, nosaltres també hem anat buscant a veure on estaven els orígens i on anava la pedra, on anava l'aigua i què cony estava passant, i és llavors quan vas entenent moltes coses. Jo en aquests moments penso que Reus, no sé si hi haurà algú de Reus, espero que no es molesti,
però Reus és la ciutat més espoliadora d'aigua que jo conec, i en conec bastantes i n'he mirat moltes. Reus al segle XIII ja va robar l'aigua a Castellvell, després al Moster, després a la Selva, va anar després cap a la riera de Maspujols, l'Aleixar, després va saltar cap a la riera d'Alforja, a les Borges del Camp, fa 100 anys o 110 anys van fer el pantà de Riudecanyes perquè ja no tenien aigua. Després de fer el pantà de Riudecanyes i veure que no s'omplia, o potser abans de fer-lo ja es van imaginar que es podia foradar la muntanya i anar a buscar l'aigua del riu Siurana, total que ja es va projectar un túnel que travessa 10 quilòmetres tota la muntanya i va a buscar l'aigua més o menys a l'alçada de la Venta del Pubill per omplir el riu de Canyes, perquè el riu de Canyes no s'ompliria. I després de tot això encara se'n va anar a l'Ebre amb el tema del mini trasbassament. O sigui, en aquests moments, per fer-nos una idea, Reus, i no ho poso com a exemple, no és que em caiguin especialment malament la gent de Reus, no? Que els de Tarragona potser sí. Però Reus en aquests moments està extraient aigua, el 90% de l'aigua que consumeix Reus l'està extraient d'altres conques que no són pròpies. Això és per entendre també tot això que explicava tant el Joan com la Tecla, d'allà on està el poder i del que és capaç de fer el poder. Bueno, per no dir de què durant tot això també van intentar fer un embassament a la riba inundant Vilaverd, i els escrits que hi ha de l'època es queden tan amples, inundant un poble. No, no, s'ha inundat el poble, s'inunda, es baixa l'aigua de la riba cap a Reus, i els de Reus serem feliços, no? Bueno, tot això que ha acabat comportant, que potser no està del tot estudiat, potser ningú s'hi ha posat amb prou profunditat, però clar, en el moment que Reus fa això, Reus és la segona ciutat de Catalunya. Igual que quan els romans fan l'aqueducte del Pont del Diable, era la segona ciutat de la Mediterrània. O sigui que el control de l'aigua, hem de ser conscients de que el que suposa no és només benefici, poder beure aigua, poder donar aigua a les bèsties, poder regar, poder tindre un hort, no, és poder, poder econòmic, poder polític, i en el fons és tot el poder. En aquests moments el riu Siurana té un... Bueno, per situar-nos, després d'explicar que Reus està mangant el 90% de l'aigua que consumeix, hauríem d'explicar que l'altra gran mentida que s'ha intentat explicar durant molts anys, que és que el Priorat és una comarca seca. I el Priorat té tres embassaments que hi ha molts anys que s'omplen. Té un embassament a Margalef, té un embassament als Guiamets i té un embassament a Siurana, que s'omple de la seva pròpia conca, sense anar a buscar ni espoliar l'aigua a ningú. És Reus, o el Baix Camp en aquest cas, que és la comarca seca on, per omplir l'embassament de Riudecanyes, s'ha d'anar a espoliar l'aigua a un altre riu. Perquè els conceptes moltes vegades s'expliquen d'una manera i tenim les idees un pèl equivocades. El Priorat és una comarca potser en algunes zones molt àrida, però és una comarca rica en aigua. Bé, a partir de tot això, el que està passant actualment és que la gent ja del Priorat ens hem cansat de veure que s'estan emportant tota aquesta aigua. No cal dir sense res a canvi, perquè l'aigua és un bé públic que no es pot ni comprar ni vendre, ja no és per aquest fet, sinó que les concessions que en el seu dia es van obtenir eren per abastament de boca, quan Reus, com a principal focus econòmic i de poder, no tenia manera de créixer,
i d'això, doncs, bueno, fa uns 80 anys, en aquells moments es va projectar aquest túnel que connecta de Siurana cap a Riudecanyes, i és a partir d'aquí que permet tot el gran creixement, sobretot industrial, de la zona de Reus. En aquests moments, tota la zona del Baix Camp, el que es troba és que tota la zona agrícola, que també es va utilitzar com a excusa per a treure aquesta aigua de Siurana, s'ha reconvertit en polígons industrials, sobretot la zona de Riudoms, Reus i la Selva del Camp. Si ho coneixeu, al voltant dels pobles haureu vist que el que abans podia ser un poble de 500 metres de diàmetre, avui en dia molts, bueno, tant Riudoms com la Selva deuen fer 2 o 3 quilòmetres de diàmetre, comptant els polígons industrials, i Reus ja no cal ni explicar, en deu fer 6 potser. Totes aquestes zones que eren agrícoles i que es regaven de l'embassament de Riudecanyes amb l'aigua de Siurana es reconverteixen a industrials, però a més, a començaments dels anys 80 hi ha el minitrasbassament de l'Ebre. Aquest minitrasbassament de l'Ebre, que al seu dia totes les entitats ecologistes de la zona, tant del Camp de Tarragona com de l'Ebre, s'hi oposen, doncs bé, al final s'acaba tirant endavant, i el que permet aportar de recurs hídric, d'aigua, des de l'Ebre cap al Camp de Tarragona, són 10 pantans de Siurana plens cada any. D'aquests 10 pantans de Siurana plens cada any que es poden agafar de l'Ebre i portar-los cap a Tarragona, se n'estan consumint entre 7 i 8. O sigui, no s'ha arribat al límit. Tota aquesta aigua va, sobretot, per la costa. Comencen a la zona d'Hospitalet i anar pujant. Hospitalet, Miami, Cambrils, Salou, La Pineda, Tarragona... Aquesta aigua arriba fins a Cunit. La petroquímica n'està consumint moltíssima. Però, bé, d'una manera o d'una altra, encara no s'està consumint tota la concessió que hi ha. A partir d'aquí, el que costa entendre és que encara continua el trasbassament del Siurana cap a Riudecanyes. Però, és clar, l'aigua de Siurana és una aigua d'altíssima qualitat, baixa per gravetat, no cal bombar-la, la concessió, allò que dèiem abans de les concessions administratives que fa i desfa, la concessió sembla que està otorgada fins al 2061 i, doncs bé, tot això el que ha acabat portant és de que el desenvolupament d'aquests últims anys a la comarca del Priorat, que ja ha deixat de ser una comarca amb l'etiqueta de deprimida, sigui pel sector del vi, sigui pel sector del turisme, o sigui pel... bueno, perquè la gent s'ho ha cregut que es podia tirar endavant una comarca d'una altra manera, en aquests moments estigui reclamant l'aigua que li és pròpia, l'aigua de la seva conca. I aquí és quan es comença a generar tota la dinàmica que potser heu anat veient per la premsa, on el que estem reclamant és de que es retorni aquesta concessió que un dia va permetre a Reus, a Riudoms, a la Selva, a Riudecanyes, poder créixer, poder desenvolupar, perquè ja tenen ara mateix el seu recurs. Llavors, bé, si ells el seu dia, perquè històricament es va creure convenient que fos així, pensem de que avui en dia aquesta aigua pot tornar a la comarca. Què significa pel Priorat aquesta aigua? El principal recurs natural, el principal recurs social, el principal recurs econòmic, el principal recurs turístic. Bé, és la mare de Déu que deia la tecla, no? De dir, si no cal que ens ho prenguin, doncs bé, ens ho quedem i ja mirarem a veure el que fem. No es tracta ni de, possiblement, ni de tancar el túnel, ni de
tirar a terra un embassament que ja està fet, és una infraestructura que es va pagar amb diners estatals, perquè aquesta és una altra mentida que es va dir durant molts anys, que l'Ajuntament de Reus havia pagat el pantà de Siurana. Això és mentida podrida. L'Ajuntament, el pantà de Siurana està pagat íntegrament amb diners de l'Estat i l'embassament de Riudecanyes al 50% també, i això no ho han dit mai, i estem amb aquesta lluita. Què passa? Que el Priorat hi ha 10.000 persones i a Reus n'hi deu haver doncs, 130.000 ara mateix. Ja sabem que tot es belluga a nivell de vots, d'influències polítiques, de poder econòmic, i bé, estem amb això. Jo no sé, el problema és molt, molt complex. Deu fer que ens hi hem posat seriosament 4 o 5 anys. El JAPEC em va demanar a mi, perquè era soci, perquè coneixia la comarca i bueno, hi tinc vinculació perquè hi tinc un negoci turístic, de si m'hi volia posar, doncs, bueno, per qüestions legals ja es va muntar aquesta comissió de desembassament que la munta l'Agència Catalana de l'Aigua. Aquí hi van representants de l'Ajuntament de Reus, de la comunitat de regants del pantà de Riudecanyes, d'Unió de Pagesos, hi ha la gent de l'ACA, i doncs es decideix l'aigua que es trasbassa o no. El JAPEC estem en minoria absoluta i doncs bé, sempre és el nostre vot negatiu en contra de tots els altres. Llavors, doncs bé, durant aquests 4 anys hem anat veient tota la martingala que tenen muntada i doncs bé, és un descaro. Avui en dia, o sigui, avui està funcionant, tenim vídeos gravats i suposo que aniran sortint notícies, i per això els hi tinc tanta mania a l'Ajuntament de Reus, perquè fa 35 anys els meus cosins, que tenen la meva edat, havien de pujar als pobles a dutxar, perquè a Reus hi havia només 2 hores d'aigua al dia, però l'Ajuntament de Reus havia venut l'aigua a l'indústria. O sigui, avui en dia que l'Ajuntament de Reus li sobra aigua, hi ha gespa d'escàndol per tot arreu, tiren aigua per regar cada dia tots els carrers, i a més tenen el fetge de llançar 300 litres per segon, 300 litres per segon, que és mig pantà de Siurana anual, el llancen durant bueno, tot l'any, per la sortida de la depuradora de Reus al barranc de Barenys. I del barranc de Barenys corre 5 quilòmetres fins a entrar a les portes de Salou, i els col·lectors de Salou envien l'aigua al mar. O sigui, no fa falta aigua ni a nivell agrícola, ni a nivell industrial, ni a nivell d'ús de boca al Baix Camp. I el que estan fent no ho entenem. Un dia suposem que algú farà cap a la presó. Gràcies i bona tarda. Gràcies, Santi. Molt bé, i per acabar aquesta part doncs, de les diferents ponències de diverses comunitats ambientals, tenim a la Marta Pujades, doctora en ciències ambientals, que col·labora amb la plataforma FlixNet, i ens explicarà bé el cas de la contaminació del pantà de Flix i la història d'aquests 120 anys, no?, de connexió entre la indústria i les administracions públiques que han permès aquesta situació i que han generat el que podríem dir que és aquest gran passiu ambiental que tenim a Catalunya, que potser m'equivoco, però és dels passius ambientals més grans d'Europa, molt probablement. Marta, endavant. Gràcies. Doncs, com us diu el Joan, jo us parlaré d'aquesta fàbrica històrica de més de 120 anys, una fàbrica que s'instal·la al municipi de Flix l'any 1897. Una fàbrica que està en els seus orígens, s'havia de dedicar a la producció de clor i sosa i els seus derivats.
I perquè entengueu una miqueta com hem arribat fins aquí, sí que us voldria fer una mica de perspectiva històrica. Espero no avorrir-vos massa. Us heu de situar a finals del segle XIX. A nivell europeu, la producció de sosa és molt important, és bàsica. Ja existeixen dos mètodes químics, fonamentalment, tots dos, el mètode Leblanc i el mètode Solvay, que potser n'heu sentit a parlar, que són els que s'emporten tot el mercat, tota la producció de sosa. En tot aquest context apareix una empresa alemanya, la Gresham Electron, una empresa petiteta que té molta capacitat d'investigació i d'innovació i desenvolupa un procediment nou diferent a aquests dos mètodes. El procediment es basa en l'aplicació d'un corrent elèctric en una solució de sal, de clorur sòdic, per separar els dos ions, el clor i la sosa, i produir els productes desitjats de la fabricació. El problema d'aquest nou procediment és que els productes que s'obtenen en aquella època no són encara de tanta qualitat com els altres dos mètodes. I per tant, a priori, si els posa directament al mercat a finals del segle XIX, diguem que aquesta producció no és rendible i la fàbrica no en trauria res. I què fa? Doncs busca altres mercats, busca llocs més petits, més tancats, on poder col·locar aquest producte. I casualment en aquella època, a l'any 1892 o 1895, no recordo exactament, es produeix l'esdeveniment del segle, l'exposició universal que es fa a Barcelona en aquell moment. Els empresaris alemanys venen a Barcelona a presentar aquesta nova tecnologia i busquen gent que pugui estar interessada. I curiosament hi havia per allà un senyor que era un gran empresari espanyol que es deia Ignacio de Figueroa, que si no sabeu qui és el pare del comte de Romanones, que segur que aquest sí que ja us sonarà molt més. Aquest senyor de seguida veu l'oportunitat de fer el gran negoci i busca a l'estat espanyol un lloc on realment poder implantar aquesta activitat industrial. Mentre els europeus es van esbarallant per veure qui pot treure més rendiment del seu mètode, aquí es munta aquesta fabriqueta que comença a produir aquests productes per la resta de l'estat. Per què Flix? Que això també és interessant entendre-ho. El procediment, com us deia, és un procediment que utilitza molta energia elèctrica perquè es basa en aplicar un corrent elèctric amb una solució salina. Per tant, necessita d'una font energètica molt important i, evidentment, l'Ebre en aquella època era la principal font energètica que tenia la zona o que tenia fins i tot l'Estat. A més, l'Ebre en aquella època era navegable també i permetia, per tant, pensar en el transport de mercaderies i de persones aigües amunt i avall de la conca. A més, havia arribat el ferrocarril també uns quants anys abans, la línia de Saragossa a Alacant, em sembla que era, doncs l'any 92 havia arribat i passava per allà. Per tant, era ideal també per pensar en temes de transports. I per acabar-ho d'adobar, doncs, a uns 50-70 quilòmetres de la rodona de Flix es podien trobar totes aquelles matèries primeres que necessitava el procés. Estem parlant de Sant Carles de la Ràpita amb les seves salines, estem parlant de les pedreres de Faió, les mines de Mequinensa, els lignits del Madrid, etc. Per tant, amb una distància relativament petita i amb bones comunicacions, Flix era un lloc molt adequat. I què més? Què més tenia Flix? Tenia una particularitat, que era una població molt petita, estem parlant d'una població de, encara no arribaven als 1.500 habitants, que estava relativament distant del nucli de població, del nucli urbà d'aleshores, de Tortosa, i que els hi permetia idear una colònia industrial a l'estil de les que vam tenir també en el Llobregat, que subministrés a la fàbrica mà d'obra barata i molt dòcil, que aconseguís reduir al mínim la conflictivitat, que ja sabeu que a principis del segle XX va ser molt important la conflictivitat obrera a Catalunya. Per tant, a Flix es donaven totes aquestes condicions i així va ser. Es va instal·lar el 1897, comença la producció el 1900. Com us deia, la producció bàsicament era el clor i la sosa. El clor, de fet, ha estat el leitmotiv de la història d'aquesta activitat fins a l'any 2017. Com sabeu, la producció de clor ha estat una de les polèmiques, de les produccions polèmiques actualment, perquè estava vinculada a la gran dispersió de mercuri, de metalls pesants, però especialment el mercuri, que hi ha hagut a l'entorn de Flix, i un mercuri, un contaminant, un metall pesat que podem trobar a les aigües, als sòls i fins i tot a l'aire.
la manera com es produïa aquest clor des dels anys 40, s'utilitzen unes cel·les que són les cel·les de mercuri, que són, bueno, utilitzen un llit de mercuri precisament per amalgamar aquesta sosa i treure-la del procés. Aquest mercuri no es queda en aquelles cubetes, sinó que a mica en mica es va dispersant per totes les parts del procés i per l'ambient. Per tant, tenim el primer element en discòrdia que ha arribat fins als nostres dies, no? La gran quantitat de mercuri que s'ha introduït a l'ambient d'espai. Què més? A principis del segle XX, també, a nivell europeu, s'està produint el gran boom dels compostos organoclorats. De cop i volta s'està descobrint les grans aplicacions que aquests compostos tenen en molts sectors industrials. Organoclorat significa que són compostos químics orgànics, però que utilitzen el clor, no?, per fer les molècules que pertoquen les organoclorades. Flix, sí, un dels objectius que tenia era la producció de clor, ja tenia el 50% fet per poder obrir unes línies de producció de compostos organoclorats que li poguessin donar una rendibilitat bona. I així ho fa. Als anys 20, l'empresa entra en la producció dels dissolvents industrials i comença a produir tricloretilè, percloretilè, etc. Què més? Com que la gamma de compostos organoclorats és infinita i els sectors on s'aplica són infinits, als anys 40 trobem una nova línia de producció, que és la dels pesticides. Als anys 40 comença la fabricació de DDT, que segurament tots sabeu el que és, de DDT a Flix, que durarà des dels 40, des del 45, si no recordo malament, fins al 71, que es tanca la línia de producció. Aquesta fàbrica ha estat la principal subministradora d'aquest pesticida a l'estat espanyol en tota aquesta època, fins al moment del seu tancament. Als anys 60 s'afegeixen noves línies de producció d'organoclorats. S'afegeix la producció dels PTBs, que segurament també us sonen. Als anys 80 s'afegeix la producció dels clorofluorocarbons, que segur que també us sonen. I una llarga etcètera de compostos organoclorats que són el segon element en discòrdia amb el tema de la contaminació d'Aircross a Flix. La gran quantitat d'aquests compostos, que actualment la majoria d'ells o gairebé tots estan prohibits, ja no es poden produir, i que s'han fabricat allà, en aquelles instal·lacions, durant 60, 70, 80 anys, durant una barrabassada de temps. Als anys 80 entra a Espanya la Comunitat Econòmica Europea i cauen totes les directives ambientals, tot el pes de la normativa ambiental cau al damunt d'aquestes instal·lacions i moltes d'aquestes línies de producció han de començar a tancar. La fàbrica es va quedant reduïda, cada vegada té menys activitat. I l'empresa que en aquells moments l'estava dirigint, ja no era capital alemany sinó que era capital ja català precisament, decideix, no?, provar amb una nova línia de producció. En aquella època aquesta fàbrica, aquesta empresa de què us parlo, que és la Cross, que potser us sona, una empresa catalana que comença a Barcelona el 1904, si no recordo malament, està especialitzada en els fosfats i decideix que Flix, doncs, fabricarà fosfat bicalci. Això eren els anys 70. Quin és el problema del fosfat bicalci? El fosfat bicalci utilitza com a matèria primera una roca, la roca fosfòrica, que en aquest cas no procedeix del Marroc. Aquesta roca té la particularitat que molts dels llocs del calci, és una roca que és rica en calci, però aquesta que prové de Marroc té la particularitat que molts dels àtoms de calci estan substituïts per àtoms d'urani. Per tant, què passa? Cada cop i volta trobem a Flix que comencen a aparèixer isòtops radioactius a l'entorn de Flix, isòtops que una activitat radioactiva que originalment no estava en aquest context, en aquest ambient. Un parèntesis amb això. El tema de l'activitat radioactiva a Flix és un dels temes també que en els darrers temps està sent una mica més la nostra seva. Per què? Doncs perquè no s'ha reconegut mai que realment a Flix hi hagi residus radioactius. Quan s'ha ideat tot el pla de descontaminació, quan s'ha construït l'abocador, etc., mai, mai, mai s'ha volgut posar per escrit que hi havia residus radioactius. Perquè us feu la idea del perquè, del motiu i de com la legislació també a vegades o les normatives són perverses. Evidentment, o sigui, ningú no nega i els informes ho ensenyen perfectament de que hi ha una quantitat d'isòtops radioactius molt elevada en els fangs de l'embassament o en els sòls industrials.
però resulta que aquests isòtops són d'origen natural, és a dir, que quan ha vingut aquesta roca fosfòrica del Magreb cap aquí, ja els portava aquests àtoms d'urani. I per tant, això se suposa que és radioactivitat natural i que per tant no es considerarà mai des del punt de vista legislatiu com a un residu. Per tant, quan s'ha hagut de parlar de què s'havia de fer amb la contaminació de Flix, mai s'hi ha volgut incloure aquí el tema de l'activitat radioactiva. Per tant, ja tenim els tres elements de discòrdia. Metalls pesats, especialment el mercuri, organoclorats de tots els tipus aguts i parabè, i isòtops radioactius. Amb tot això, bueno, el panorama de la contaminació ja us l'acabo de descriure. A l'any 2004 apareix en premsa un informe del Consell Superior d'Investigacions Científiques i de la Universitat Autònoma que alerta, no, de la gran quantitat de fangs que s'han acumulat a l'embassament com a conseqüència de l'activitat, les pràctiques d'aquesta fàbrica al llarg del segle. Pues, bueno, al llarg del segle no hi havia normativa o la normativa que existia era molt, molt feble i no, la seva aplicació era molt laxa o molt nula. No hi havia tampoc el coneixement que tenim ara, això és cert, i la qüestió és que, bueno, les pràctiques habituals eren abocar tot el que sortia de la fàbrica al riu, que el riu tot ho dilueix i tot s'ho emporta aigües avall. El 2004 aquest informe revela que hi ha 700.000 tones de fangs contaminats acumulats a l'embassament de Flix, amb compostos organoclorats, amb mercuri i amb isòtops radioactius. I fins i tot l'informe acaba dient que això suposa un perill evident de contaminació massiva del tram baix de l'Ebre i que, per tant, alguna cosa s'ha de fer. I en aquella època, llavors sí, tothom a córrer perquè s'havia filtrat a premsa, no per una altra cosa, i es decideix no crear unes comissions que han d'estudiar, veure què és el que s'ha de fer amb aquests residus de l'embassament. I finalment, doncs, després de moltes discussions i després de moltes propostes, decideixen que s'ha de treure, s'ha d'extreure, tractar i portar-ho, no, a un abocador que construeixen a 6 quilòmetres, bueno, de fet ja existia perquè la fàbrica ja l'estava utilitzant per la seva activitat pròpia, individual. Doncs decideixen, no, que aquests residus, un cop extrets de l'embassament, aquests fangs extrets de l'embassament i tractats, s'ubicaran en el racó de la Pubilla. Vale. Amb tot això, quan comencem a investigar a veure què és el que està passant a Flix, ens n'adonem, o arribem a la conclusió que qualsevol hi pot arribar, no perquè siguem més brillants que els altres, que si durant tants anys s'han anat acumulant tots aquests fangs a l'aigua, perquè s'han anat abocant, és obvi pensar que aquests mateixos productes també poden estar en els sòls industrials, poden estar enterrats en el subsòl. I l'activitat de la fàbrica, que està just al costat de la llera i que està ocupant unes 40 hectàrees de terreny just al costat del riu, perquè no poden estar també contaminades amb els mateixos productes. I quan comencem a furgar una miqueta amb informes de l'administració que a dures penes ens deixen consultar, acabem veient que realment, o sigui, les 40 hectàrees de terreny disposen d'uns nivells de contaminació, unes concentracions de tots aquests contaminants també, que superen en alguns punts fins i tot diversos ordres de magnitud el que està permès legalment. Estem parlant de contaminacions fins a 12 metres en el sòl, estem parlant de les aigües subterrànies fins a 20 metres, amb unes bosses també de residu líquid, de barreja de dissolvents i d'altres compostos organoclorats, doncs molt important. I evidentment el tercer element és l'aire, vull dir, què passa llavors també amb l'aire? Si l'aigua està contaminada, els sòls estan contaminats, l'aire què passa? Comencem a furgar, també comencem a analitzar què és el que, bueno, estudis que s'han fet, que una cosa sí que és certa, que el tram baix de l'Ebre és dels que a nivell acadèmic ha estat més caracteritzat i més investigat. Veiem, doncs, que l'aire de Flix, l'ambient que respira Flix, és dels més contaminats també que existeixen a la bibliografia científica amb molts altres estudis de referència. Estem parlant d'uns nivells d'exposició d'hexaclorbenzè. Hexaclorbenzè, un producte que és molt important en el cas de Flix, però que no s'ha fabricat mai a la fàbrica. És a dir, és un producte que sorgeix com a degradació dels altres productes que sí que han estat objectiu de la fabricació de la fàbrica, hexaclorbenzè, i que resulta que és un dels contaminants, un dels elements cancerígens més importants que es coneixen avui en dia. Doncs els nivells de concentració en aire són dels més alts també que s'han descrit mai a la bibliografia. Parlem també de nivells de mercuri, unes concentracions de mercuri a l'ambient de Flix, doncs, que també superen o que són molt elevades. I
amb tot això, el Joan abans ho comentava, no? És a dir, l'impacte sobre la salut és evident en el cas de Flix, però depèn amb qui li preguntis, és a dir, administracions i fins i tot una part de la comunitat científica ha negat sempre que realment aquest impacte sobre la salut hagi existit. Però bueno, sí que és cert que al final es va poder demostrar que un cert increment del risc de patir determinats tipus de càncer, com el càncer de tiroides, el càncer de sarcoma de teixits tous o el cerebral, que estan vinculats a les altes concentracions d'aquests compostos organoclorats, sí que ha existit en altres del flix. Però com que estem parlant d'una població molt petita, estem parlant d'uns estudis que treballen amb unes dades relativament limitades, això sempre s'ha utilitzat des del punt de vista de l'administració i des del punt de vista de l'empresa per dir que aquelles dades eren insignificatives i que per tant no es podia realment dir que hagués existit impacte sobre la salut. Vale. A tot això, és important entendre també amb tot aquest panorama quin ha estat el posicionament dels diferents actors en joc en aquest cas. Perquè a Flix, bueno, ara en parlem molt, però aquí els meus companys de taula us han explicat casos de conflictes territorials que estan vinculats també amb la seva vida personal. Una hi viu, no? I l'altra hi té una activitat també. En el meu cas, per exemple, jo no sóc de Flix, jo estic uns quants quilòmetres enllà, jo sóc del Garraf, sóc de Vilanova i la Geltrú, per tant, quina vinculació tinc amb Flix? Realment, vinculació zero, no en tinc cap ni una. Llavors, com és que no ha sorgit la iniciativa des de dintre del municipi també per reivindicar totes aquestes lluites, que no vol dir que no existeixi actualment, perquè actualment jo vinc en representació de la plataforma FlixNet i evidentment són la gent que ara estan batallant amb el tema, però s'ha d'entendre també que la implicació de l'empresa, d'aquesta empresa en la comunitat flixanca, doncs ha estat molt important. Aquesta població ha viscut durant tot el segle de la fàbrica, a nivell no només econòmic, sinó a nivell cultural, a nivell social, a nivell de relacions personals. La vida de la gent de Flix va deixar de passar en el centre urbà i va passar a produir-se dintre de les instal·lacions industrials, a la colònia industrial. Llavors, el sentiment de pertinença que la població de Flix sempre ha tingut amb aquesta fàbrica ha estat molt important, molt, molt gran, entre moltes altres coses també. A banda, bueno, he començat per l'últim que volia començar, per la població. L'empresa què ha fet? L'empresa, evidentment, hem de pensar que és una empresa amb unes vinculacions polítiques molt importants al llarg del segle XX. Us començava parlant del comte de Romanones, vale? Però als anys 50 i 60 també trobem altres personatges com Francesc Valls i Taverner o Francesc Ripoll i Josep Valls i Taverner, perdoneu, o Francesc Ripoll i Fortunyó, que són personatges que són estan vinculats a la Cambra de Comerç, estan vinculats al Banc Central, estan vinculats amb el poder polític i econòmic de l'època. Són els catalans de Burgos, no?, que els anomenem. Són gent que han dirigit les instal·lacions industrials de Flix i que alhora, doncs, han tingut una influència en el govern de Madrid molt important. I en èpoques més recents ho coneixem una mica més. Tothom coneix Josep Piqué, també, que per cert és un conciutadà meu de Vilanova i la Geltrú, i que va dirigir aquestes instal·lacions industrials també als anys 90. Aquest senyor va ser ministre d'Indústria pel govern del Partit Popular, i després del Piqué trobem Antoni Zabalza, un economista valencià que ha estat secretari d'Hisenda també pel govern socialista del Felipe González. Vale? Per tant, les vinculacions polítiques en totes les èpoques d'aquesta activitat industrial han estat molt importants, cosa que fa entendre el perquè en moltes ocasions l'actitud de la fàbrica ja podem entendre que hagi estat poc preventiva, però perquè l'administració, que era conscient moltes vegades del que estava passant, no feia res. Doncs quan veiem totes aquestes vinculacions ho podem arribar a entendre. La importància que ha tingut pel sector productiu de la química intermèdia a nivell estatal ha estat molt important, el que us comentava del DDT, la principal subministradora de DDT a la resta de l'Estat. Per tant, és lògic, però bueno, s'entén llavors el per què l'administració ha tingut una corresponsabilitat, ha tingut una actitud passiva respecte a aquesta activitat, quan en moments determinats hagués pogut contenir o fer o minimitzar com a mínim l'impacte, no?, que s'ha anat acumulant i acumulant i acumulant i acumulant durant dècades. La situació actual, quina és la situació actual?
Us comentava allò del projecte de descontaminació. L'any 2006... A l'any 2006, al final, no, us comentava aquestes comissions que al final acaben decidint que la millor solució és extreure la contaminació de l'embassament. Ara parlem de l'embassament. En 2006 es pacta aquesta extracció, es pacta el tancament del riu, aquestes palplanxes també que han sortit en fotografies a tot arreu i que s'està... Bueno, és una de les pors que hi ha avui en dia, no? Que aquestes planxes no acabin cedint perquè encara existeixen i encara estan contenint la contaminació que encara hi ha a l'embassament. Tancament del riu, extracció, tractament amb unes instal·lacions que a dia d'avui sabem que no eren les adequades, és a dir, que estaven molt infradimensionades, i disposició a l'abocador del racó de la Pobilla. Vale. Entre que es licita, es fan les proves, canvien els governs i totes aquestes històries, aquestes obres no comencen fins a l'any 2013. I s'adjudiquen a Fomento de Construcciones y Contratas per un valor de 165 milions d'euros. El 2015, Fomento de Construcciones y Contratas dona per acabades les obres i Acuamed firma l'informe de tancament, no, de finalització de les obres d'extracció. I just en aquell moment esclata l'operació Frontino, el cas Acuamed. Un cas en el que s'acaben detenint fins a 13 directius d'Acuamed, i no només d'Acuamed, sinó de FCC i fins i tot d'Acciona, d'altres empreses, grans empreses implicades amb bueno, que tenien negocis amb Acuamed en aquella època. Per què? Doncs perquè es firmen informes que no són reals d'accions que ja s'han fet a Flix. Flix és un dels casos, hi ha moltes altres obres implicades arreu de l'Estat amb el cas Acuamed, però un dels casos més flagrants també és el de Flix. Es firmen com a fetes activitats o operacions que no s'han arribat a fer mai, amb la qual cosa al final s'aconsegueix donar un benefici a la constructora, a FCC, de fins a 40 milions d'euros perquè resulta que aquesta constructora havia tingut pèrdues en un altre punt de l'Estat per inclemències del temps, no, amb una desaladora que havia tingut Almeria o no sé quines històries, doncs que no, abans d'acabar les obres de construcció aquesta desaladora va patir no sé quins desperfectes. Per tant, al final s'aconsegueix, no, agafar aquests 40 milions d'euros i treure'ls del que s'havia de fer a Flix i passar-los a FCT. I com aquestes, molts altres casos, ja us dic, Flix és un, però n'hi ha hagut altres casos arreu de l'Estat. Quan se sap tot això, llavors es pensa, ostres, vale, doncs si no s'han fet totes les obres que s'havien de fer, què és el que queda a l'embassament? Potser queden coses, queden residus encara. I es demanen estudis per veure què és el que queda a l'embassament. I curiosament es troba que hi ha 80.000 metres cúbics encara de fangs contaminats que no s'han arribat a tocar. I curiosament també, dintre d'aquests 80.000 metres cúbics de fangs que no s'han tocat, hi ha les 33 tones, que semblen poc, però és moltíssim, 33 tones de DDT que estaven des de l'inici allà a l'embassament i que no van gosar tocar perquè no, les instal·lacions que s'havien construït no eren ni de bon tros les adequades per tractar aquest DDT. És a dir, que no sabrien tampoc, no haguessin sabut què fer-ne si l'haguessin estret. FCC no ha admès mai que no ha acabat la feina. Ella diu, Acuamed a mi ja em va dir que això estava tancat i per tant a mi no em vingueu a buscar per acabar aquestes obres d'extracció. Acaben Acuamed i FCC a tribunals, perquè Acuamed evidentment li demana que ho acabi i que si no ho acaba com a mínim que li cedeixi la llicència per poder acabar les obres. I al final resulta, no sé exactament com perquè no ho he aconseguit trobar, es resol i finalment FCC accepta de donar-li, no, cedir-li, no sé si hi ha un preu mòdic o no, la llicència per acabar aquestes obres. Total, que Acuamed ha de tornar a licitar el que queda de les obres d'extracció de l'embassament, 50 milions d'euros més, amb una nova adjudicatària que és Traxa, que és el que ha de començar, em sembla, ara, l'any vinent. Vale, i aquests diners d'alguna manera són els que es van sumant a la gran quantitat al gran passiu ambiental, no, que s'ha anat acumulant, diguem, en tot el segle. I ja per acabar, hem parlat de l'embassament. Aquesta és la situació actual de l'embassament. Els sòls, que era sempre el gran oblidat, no? Quan comencem a furgar i comencem a mirar aquests informes que us comentava, que al final l'administració ens va deixar de consultar, veiem realment, doncs, que allà també alguna cosa s'ha de fer. I resulta que ens n'entenem també que empresa i administració, pues resulta que ja estan fent, no, els seus pactes per veure què és el que toquen i què és el que no toquen. Vale. I finalment,
resulta que actuaran, volen actuar 40 hectàrees de terreny industrial, volen actuar o han actuat sobre menys de 2 hectàrees, que és l'únic que realment s'ha declarat com a sòl contaminat a les instal·lacions de Flix. Menys de 2 hectàrees, que curiosament també són, és el lloc on hi havia aquesta bossa de residu líquid que us comentava, que és, és una bomba de rellotgeria allò, i que sí que és el més flagrant. Allò ho han d'agafar, ho han de bombejar fins a l'any 2022, extreure-ho i després no sé com ho he estat tractant. Aquesta és l'única part realment que extrauran. La resta del terreny, d'aquestes 2 hectàrees, el que faran seran un confinament. És a dir, ja no gosen ni tan sols de parlar d'extreure el sòl. Estem parlant d'una milionada de diners, de tantíssims euros. Si realment es fes el que s'hauria de fer, que és extreure aquest sòl i eliminar, evidentment, la contaminació, que ni empresa ni administració no s'hi volen enfrontar. I, per tant, l'única solució viable econòmicament és el confinament. És agafar i el residu sòlid que hi ha, les partícules de contaminant que estan enganxades a les partícules del sòl, fer una mena de barreres hidràuliques que impedeixin que aquestes puguin sortir amb el temps, i fer, posar-hi capes i capes i capes de tota una sèrie de materials i d'històries, no?, que impedeixin que aflorin els volàtils, perquè estem parlant d'organoclorats, estem parlant de volàtils, que allò és el que és perillós per la salut realment. Per tant, això s'ha fet en 2 hectàrees de terreny. La resta de les instal·lacions del terreny industrial s'hi fan algunes actuacions puntuals, però sobretot l'únic que es fa és el control d'aquestes emanacions, és a dir, intentar controlar que aquestes emanacions no se'n vagin de mare. Però estem parlant d'unes parcel·les industrials en el que els mateixos informes que van carregar l'empresa, és a dir, informes pagats per l'empresa, estan dient que una persona no s'hi pot passejar més de 2 hores al dia o més de 25 minuts al dia sense incrementar el seu risc, incrementar el risc de a llarg termini poder tenir determinades malalties com el càncer. I amb això, que em sembla que ja n'hi ha prou. Moltes gràcies. Bé, si teniu qüestions a plantejar en general o qüestions particulars a algú de nosaltres, és el vostre moment, tenim mitja horeta fins les 8, així que la paraula és vostra. Algú que vulgui començar. Si hi ha silenci, entendrem que tot el que hem dit us sembla bé i que... Jo voldria preguntar si hi ha algun tipus de... Des del punt de vista de l'administració, no?, que sempre l'heu plantejat com a facilitadora en la majoria de casos, no?, de tots aquests conflictes, si darrerament es veu alguna llum en aquest sentit o algun moviment, ja sigui per, no sé, inclús a Europa, potser aquí encara no el trobem, no?, però si hi ha algun exemple que doni una mica d'esperança que l'administració es fiqui les piles en aquest sentit, en algun dels conflictes. No? Home, si us sembla, respongueu, perquè fa poc ara ha sortit un informe del síndic en aquest sentit i no els deixa massa bé. És a dir, hi ha un informe del síndic molt recent que alerta precisament de l'increment de conflictes ambientals a Catalunya en els últims anys. Aquests dies ha sortit molt per la premsa, no? Tot l'increment de noves construccions a la Costa Brava, coses que semblava que havíem deixat de banda i que havíem après alguna cosa al passat, doncs resulta que no, i tornem. I per tant, el síndic ha fet un toc d'alerta a l'administració en que ordeni millor els municipis i que no permeti coses d'aquestes, en que planifiqui a nivell energètic molt millor el municipi, el país, i que sobretot efectuï un control clar amb conseqüències davant de casos de contaminació industrial i en activitats potencialment contaminants. Perquè sí que hi ha una normativa, que podria ser millor, però sí que hi ha una normativa, sí que hi ha unes inspeccions ambientals sobre activitats potencialment contaminants que s'emeten uns informes, alguns dels quals ens alerten de coses, però les conseqüències cap a aquella activitat, és a dir, allò que fa l'administració per solucionar allò que detecten els informes, pràcticament nul, no dic que sigui nul del tot, però és pràcticament nul. En el cas de les canteres, de les activitats extractives, això ho hem vist, vull dir,
pedreres que ens diuen no, que els veïns denuncien que generen molta pols i que els permís ambiental no els hi permet fer aquesta pols. No? Doncs, és que no calen molts informes, perquè vas al voltant d'aquella pedrera i està tot plegat de pols. Doncs, l'administració no actua davant aquestes denúncies i fins i tot davant informes ambientals que ho denuncien. No s'actua. Llavors, l'administració té les eines per fer-ho. El que entenem, si ho compartiu, que moltes vegades el que falta és la voluntat d'aplicar-ho. En el cas de Flix, i és del que parlo perquè és el que conec millor, en el cas de Flix, estic d'acord amb el Joan, o sigui, les eines les té. El problema que té l'administració aquí és que, clar, és jutge i part, no? Al final també de totes aquestes històries. I ara l'administració sí que s'ha posat les piles, és a dir, vam haver d'apretar moltíssim a l'agència de residus amb l'antic director, no? Pues imagina't, encara hi és, mare de Déu. El vam haver d'apretar molt perquè socialitzessin el problema, perquè enteníem que estaven pactant d'amagatotis el que s'havia de fer amb el tema dels sòls, parlo ara, sòls contaminats, entre empresa i administració, perquè, doncs perquè clar, les conseqüències per l'empresa podien ser molt altes. És que és veritat, o sigui, si realment algú obliga l'empresa a treure tots aquells sòls, o sigui, s'arruïna. A mi és igual, però s'arruïna. Sí que és veritat que es queden molts llocs de treball també sense, bueno, buits, no? Però, per tant, l'administració d'alguna manera al final acaba agafant el paper aquest de mediador amb això. El que et volia dir, o sigui, i ara, o sigui, en els últims temps, en els últims dos anys, sí que s'han posat molt més les piles, és a dir, van rebre toques també des de l'Agència de Residus per veure, perquè la gent se'ls estava queixant molt i perquè hi havia aquests informes tan dolents i totes aquestes històries, i es van posar les piles. I realment l'administració ara el que ha fet és crear unes comissions en què, bueno, tots tenim veu, tots podem aportar, ens discutim, ens diem el nom del porc i bueno, i acaba passant el que l'empresa vol, no? Però la qüestió és que l'administració, per més que vulgui fer-ho i està convençuda que està fent coses, no pensa mai, pensa en el tema de la contaminació ambiental, però no pensa mai en el tema de la salut. El tema de la salut el té sempre fora. És un factor que no entra mai en la discussió amb l'administració. Si entrés el tema de salut seria una altra història. Seria una altra història, però per això l'administració està convençudíssima, la Marta Sobirà està convençudíssima de que les coses a Flix les estan fent de conya, estan fent molt bé, però és que no ho tenen en compte això, ho estan fent bé des del punt de vista potser tècnic, no? D'intentar contenir i remediar la contaminació, però si estem parlant de salut ambiental, no ho estan fent gens bé. En el cas de les pedreres, en el cas de l'empresa que el volia, vol, ara està penjat, afortunadament, com he explicat, es diu MJ Grues, i segurament hauríem de fer una denúncia, perquè si no denúncies no hi ha prou, no, pel que els interessa, bé, prou farà anar les fiscalies a remenar papers, no? Tenim el cas de que l'empresa MJ Grues, en un consell d'administració, va posar dintre del pressupost, no? El president de la Diputació de Lleida, que li va donar 500.000 euros, el va subornar per fer una intervenció en un lloc concret. No? Vull dir, això ja no és corrupció, sí que ho és, però vull dir, si ells ja tenen la barra, ja no és presumpta corrupció, si ells ja tenen la barra de posar-ho dintre del pressupost, no? Li van donar. I això s'ha fet públic i no ha passat res. Bueno, no, és, a veure, dona molt poca fe, molt poca confiança, no?, en que veritablement es persegueixin aquestes coses. A mi el que més greu em va saber de tot això va ser que el que va aixecar va ser aquell senyor Alinda, l'Eduardo Inda. Imagineu-vos, vull dir, amb la premsa boníssima que arribem, que m'estem demostrant, el que arribem a tenir aquí, no?, que coses d'aquestes, que una columneta en un diari, home, que t'ho hagi de treure l'Eduardo Inda, a mi em cau la cara de vergonya. Em cau la cara de vergonya. Bueno, i no ha passat res, vull dir, aquest senyor es dedica a donar diners, ho pressuposten, tenen, i ho troben normal, vull dir, no sé, dona a entendre la impunitat que ells saben que tenen, al moment en què no s'ho amaguen, no? Tu poses un projecte i pots donar-li la volta.
els hi surt més a compte pagar si tenen que pagar una multa, la fiança, deixar la fiança per perduda. A veure, sí. Bueno, és que fins i tot el govern pot executar la fiança. Executar, sí. Executen fiances que no permeten restaurar, però les fiances sí. Que són molt intravalorades, o almenys ho eren. Ara les noves no sé. L'altre dia el Lluca va enviar amb un WhatsApp que tenim els pedreros i això, ho vas veure, Joan, a TV3, que jo també em vaig quedar parada. Jo vull pensar que és que no hi ha tantes notícies com estem acostumats a que hi hagin, i llavors ens omplen espai amb coses que millor no estan massa ben informats, però van donar la notícia de lo importants que són les pedreres, de la necessitat que hi ha de tirar endavant pedreres amb la imatge dels nens, amb el mono, no? Allí replantant amb el col·legi, el pinet, el que van pensar, home, aquí falta l'altra part, eh? La gent que es parli de la contaminació acústica, de l'alumínica, del forrament de terres, de com perjudiques els camps al costat, com filtren les aigües i... Bé, clar, només posar una part i posar-la tan bonica, ja com veure els nens tan monos, que devien ser de P5, amb el seu pinet a plantar... Home, això és tendenciós. Vull pensar que és que no tenien notícies i amunt li van dir, va, fes algo, i devia fer això, perquè si veritablement està intencionat, doncs pues, diu poc del canvi que ens podem trobar si un dia el tenim. Sí. En el nostre cas, per exemple, hi ha... El cas va arribar a tribunals perquè ja es va fer una denúncia per delicte ecològic contra la fàbrica als anys 90. Sí, als anys 90. Aquesta denúncia al final va arribar al Tribunal Suprem i tot. Vale? Al final es va condemnar a la fàbrica per una contaminació continuada del que es va poder demostrar. Eh? 100 anys d'història, al final només es pot demostrar 5 anys d'incompliment de normativa. Però bueno, en tot cas era important i era bueno, pues un pas endavant. No? A dia d'avui encara d'aquesta denúncia la fàbrica no ha pagat res, perquè el que teòricament havia el resultat de la sentència, que era, bueno, el Joan se la coneix i ho podria explicar molt millor que jo, però la qüestió és que tots els elements de la sentència, el que deien que s'havia contaminat, que no sé què, que no sé quantos, per temes tècnics, al final els advocats de l'empresa van anar-ho canviant, no? Van anar descavalcant, vale? O van anar matisant, i això quan on diu risc, on diu contaminació no és contaminació sinó que és risc, on diu no sé què ha de ser una altra cosa, total que al final, o sigui, el que era una sentència realment que acabava portant a la presó gent i pagant unes multes importants, es va anar diluint. I bueno, i a dia d'avui encara no ha pagat res l'empresa, perquè amb tot això pues, al final va acabar apareixent el projecte de descontaminació de l'embassament i clar, bueno, esperem a veure què és el que pagarà l'empresa, però mentre estiguin fent les obres pues, evidentment no pagaran res. Un punt positiu també a nivell de normativa és la llei de responsabilitats ambientals, que el Joan també la coneix molt bé i molt millor que jo. És una normativa que tenim i que és una normativa que seria adequadíssima, ideal també per aquests casos i que ens afavoriria moltíssim perquè realment obligaria aquestes activitats a no contaminar i mirar cap a una altra banda perquè em surt més a compte pagar i ja està. Però realment és el de sempre, o sigui, és l'aplicació d'aquestes coses, les eines hi són, però l'aplicació d'aquestes coses és tan complicada i l'administració no vol fer-hi front, no vol abarcar, que sempre acabem igual. Però coses n'hi ha i són bones, vaja. Oi, i us posaré el cas d'una reunió, que em sembla que no hi era, segle, de diferents plataformes que lluitaven pel tema de les activitats extractives, els vam juntar totes en una reunió amb l'administració. Hi eres aquell dia? Sí, a la passada d'Escarri, hi eres, d'acord. I en aquella reunió, de cop, no? L'administració, una persona que treballa allà, va sortir a la defensiva molt ràpidament i va dir no, és que nosaltres fem el que podem per fer complir la llei, no? I que amb els recursos que tenim, amb la gent que tenim, fem el que podem perquè es compleixi la normativa i aquestes empreses ho facin tot correcte. I clar, automàticament va saltar l'advocat d'una de les plataformes i els va dir, escolti, si vostès fan complir la llei, com és que hem posat diversos recursos judicials contra la Generalitat per haver incomplert la seva funció i els hem guanyat, no? Per tant,
quan te surt de la Generalitat i determinades persones et diuen no, no, que fan, fem la feina que fan per la defensa de la normativa i dels mecanismes que hi ha, això no sempre és veritat. I et dic, s'han guanyat casos, s'han guanyat recursos contenciosos, no és el nostre cas, per desgràcia, però s'han guanyat, i llavors això demostra que la Generalitat i el Departament no fa tot el que podria fer, i que en tot cas defensa més una part que l'altra. L'Ajuntament es va personar a favor de la Generalitat quan estava explicant al poble que això ho havien parat, que no tirarien endavant, que no calia que patissin, i va sortir fins i tot a la televisió dient això, a la TV Reus, i al cap d'una setmana es va personar en contra nostra. Clar, dius, a veure, no? A veure què és. Amb les altres coses no sé, però en el cas de les pedreres el que sí que està clar, que molts llocs de treball no donen. El problema que donen d'inseguretat a les carreteres amb els camions, els problemes amb els veïns i els colindants i res de pols, de sorolls, el subsol. Tot això que al final només acaba sent un negoci per una empresa privada, perquè la majoria, no la majoria tampoc, però molta pedra de la que es treu d'aquí es pren al Marroc. Esperen, vull dir que no fa l'ús aquí, es comercialitza i l'amo d'aquesta empresa, doncs, i si ha acabat amb el temps, quan hi ha, a més les concessions, tu et poden donar la concessió per 20 anys, però és que el que passa amb els 20 anys te la renoven per 50, o més el cas, sí o no? Clar, dius 50 anys és que l'arrasaran tot, no arrasaran la província, perquè és que no, on t'arribaran aquesta gent, no? I acabat la cosa aquesta de que acaben siguent abocadors, que els abocadors també són uns negocis privats, que no és allò un bé públic, i bueno, és que el govern ha arribat a fer un estudi. No, no, són empreses privades que s'instal·len, no donen llocs de feina, i bueno, potser sí que com a molt acaben pagant alguna piscina municipal, alguna, que no ho sé si ho fan tampoc, no, però bueno, acaben fent aquestes coses que són totalment fungibles, que al final ha d'acabar mantenint el propi ajuntament, que arruïna, que és una càrrega. Fes, no? Vull dir que se n'hauria de parlar més, no, de totes aquestes històries, i més d'aquestes causes petites que estan aïllades, que estan fora. Perquè en el fons el que fan és que deixem el nostre patrimoni en mans de gent que no té cap interès, ni ecològic, ni... Mira, vam fer una trobada a Vilallonga, em sembla, que va vindre una senyora de Nicaragua o de no sé on, que va parlar de la lluita que porten, que aquella gent sí que són uns guerrers. Es maten, aquella gent es maten allà, no? Fent aquesta feina. I vaig allí, me vaig fixar, dic, mira, nosaltres, cada vegada que ens donen una solució per poder acabar amb aquest problema és que hi trobem un negoci alternatiu. Mira, doncs ara aquí farem una ruta turística i que vinguin gent i ho veiem i que això porti diners i que deixin el restaurant i que no sé què. Aquella dona parlava de la mare natura, no? Aquella consciència de formar part del complex, no? Que vaig pensar, bueno, nosaltres no en tenim ni pajarera idea de tot això, no? Nosaltres, si volem que no es posin una pedrera, hem de crear un negoci, que ens vinguin japonesos i que ens vegin al restaurant. Home, aquesta consciència de dir, bueno, parem-ho perquè això té un valor, costa de trobar, que sí que costa de trobar, perquè si el senyor Gaudí no s'hagués inspirat, encara estaríem en guerra, vull dir, m'enteneu? Vull dir, falta aquesta sensibilitat, no? D'entendre aquesta part de patrimoni que mereix el respecte com a patrimoni. L'aigua, que és, no es pot vendre, no es pot comprar, no es pot especular, no, aquesta consciència no la tenim. Vaja, aquell dia en aquella taula vaig pensar, ostres, aquí som molts parlats. No, aquella dona parlava de les històries d'aquestes, cadascú té la seva història, no? Però home, aprendre una mica, no? D'aquest amor, no? D'aquest formar part, no? De formar part, ser un element més, no? I aquí crec que no ho tenim, no sé, si ha de treballar. Hi ha una perspectiva que és la llum.
A veure, la concessió té 80 anys i s'acaba d'aquí 40. Llavors, això ens dona una mica de perspectiva. Nosaltres pensàvem que seria un tema que ho veiem tan clar, que seria un tema que s'acabaria solucionant. El que passa és que en aquestes concessions, si tu treus una concessió, l'administració treu una concessió que ha otorgat a una entitat o a una comunitat de regants en aquest cas, clar, la comunitat de regants pot reclamar, pot fer una reclamació econòmica per pèrdues o pel que sigui, no? Llavors, clar, aquí és on ara està, per aquesta banda, el tema encallat. Per l'altra, el nou conseller de Territori i Sostenibilitat ha proposat, no sé si fa 15 dies, un mes, la creació de la taula del Siurana, almenys sembla que ho va dir en una entrevista en algun lloc. Nosaltres ja portem des de l'hivern passat treballant amb aquesta possibilitat. Ens vam entrevistar amb la gent del Ter, que hi va haver la taula del Ter també per problemes de trasbassament del Ter cap a Barcelona. I ara sembla que el tema va una mica per aquí. Què està passant? Que per una banda es fan els guais de dir ara farem una taula, ens assentarem, parlarem, però per l'altra banda els estem demanant informació d'on està anant realment l'aigua i no ens la donen. Estan començant a fer ofertes perquè es puguin alguns pagesos començar a demanar fer ús de l'aigua al Priorat. Estan iniciant unes obres per començar a donar aigua als quatre pobles que estan per sota del pantà de Siurana i del túnel que se l'estan emportant, perquè fins ara els hi estava arribant contaminada. Estan fent arribar missatges subliminals a les entitats ecologistes per veure quins cabals ecològics estaríem disposats a pactar. O sigui, estan intentant com desmuntar la possible taula que volen crear per desmanegar-ho tot i, com sempre ha passat, inutilitzar tot. O sigui, el Siurana, la primera concessió, havia de deixar els primers 200 litres pels usuaris riu avall i es podien emportar tota la resta cap a Riudecanyes. D'aquests 200, un cop es va fer el pantà, van desaparèixer, es van difuminar, això és l'any 70-74, ple franquisme. Després de tindre en aquests quatre pobles aigües avall, que els hi passa el riu, per davant de casa, que els havien de portar l'aigua a cubes durant alguns estius, tindre'ls, per tant, collats i ben collats, els imposen un projecte per enviar-los aigua amb tubo des del cul del pantà, a 1.500 de manganès, el màxim permès per llei és 50, imagineu-se quin tipus d'aigua més semblant al cacaolat que els hi arribava, i ho estan com pervertint tot constantment perquè la cosa no canvia. O sigui, hi ha un acte de protesta, amb això del topogràpo de l'aigua de Torroja, Poblada, Porrera, Gratallops, són els noms aquests dels quatre pobles, s'havien de deixar anar 20 litres al final, eren 200 a la primera concessió, ara diuen que havien de deixar anar 20, estan deixant anar uns 6 litres al riu. El dia que s'anuncia una protesta, una assemblea, qualsevol cosa, el Priorat deixa anar una miqueta més d'aigua perquè arribi al primer poble, que és Poboleda, el dia abans. Bueno, no sé si és perquè la gent estigui contents o perquè es facin actes de protesta cada dia, no? Però, bueno, és molt surrealista el que està passant. Ara mateix jo el que veig és que bueno, s'ha d'acabar d'agafar consciència a nivell de comarca, tothom ha de veure i entendre que aquesta aigua és el principal recurs que té la comarca
per tirar endavant a tots nivells, perquè hi ha problemes de ceguera i amb el canvi climàtic això anirà en augment, i trobar la solució perquè tota la màfia que està gestionant ara aquesta aigua de Riudecanyes en avall pues es dediquin a una altra cosa, no ho sé si... Però clar, hi ha entre 4 i 8 milions de metres cúbics que s'estan pues, venent i no sabem on van. Des de tuberies per sota dels camins, està, ens arriben informes que està arribant aigua a la petroquímica perquè és molt més bona i poden barrejar-la amb aigua depurada. S'estan utilitzant aigua Secomsa a Botarell, que és una indústria de gestió de residus, i aquesta aigua que està, que està utilitzant és, són drets de reg d'ús agrícola. L'escorxador de Granja Crosby al costat de Riudoms, que també és un escorxador gran, que tenen un mercat de pollastre i ous ben establert per tot arreu, estan funcionant únic i exclusivament amb aigua de Siurana, quan els hi passen les tuberies del trasbassament de l'Ebre per al davant, el Parc Samà, que ara està sortint pels diaris, que no sé què faran allí, no sé quin muntatge, i uns circuits per dins d'unes plantacions de moresc, està utilitzant aigua d'això, a la carretera que va de Reus a la Selva, al costat dels ferrovellers, de les 3 o 4 indústries que tracten residus de ferro, també estem veient uns consums exorbitats. Bueno, l'aigua va per sota terra, la llei de protecció de dades no et donen dades, és complexa, i el Priorat és una comarca també un pèl difícil d'entendre des de la ciutat, perquè clar, són pobles molt petits, la capital del Priorat no arriba a 3.000 habitants i tota la comarca no en té més de 10.000. Coordinar, posar-se d'acord, no és tan fàcil moltes vegades com mobilitzar gent a nivell de Reus, Tarragona o aquests llocs que hi ha. La consciència s'està ampliant, però és això, que la gent, si no tenen el problema molt a casa, costa una mica, perquè és clar, si s'han passat 40 anys explicant que l'Ajuntament de Reus va pagar el pantà de Siurana, clar, una mentida repetida durant tants anys, al final la gent doncs, pensen que aquella aigua potser sí que està a Reus, no? En lloc d'entendre-la com un recurs propi que se'ls va espoliar un dia i se'ls continua espoliant sense massa raó ja avui, no? Però, no sé, hi ha cellers, per exemple, produint vi ecològic que han d'anar a comprar aigua amb garrafes per netejar les tines per fer vi, perquè no se'n fien de netejar les tines amb aigua que els hi arriba d'ús domèstic, d'ús domèstic. Llavors, bueno, és un debat que es va generant, es miren de fer xerrades pels pobles, hi va haver una assemblea de la plataforma pel riu Siurana, es va parlar de començar a pressionar futures candidatures municipals perquè es posicionin en el moment que es presentin els pobles als seus programes polítics perquè incloguin la defensa del riu, però, bueno, està costant. Hi ha molta unanimitat a nivell de Priorat, però, per exemple, una moció aprovada al Priorat dins el Consell Comarcal per unanimitat, aprovada pel Consell d'Alcaldes al Priorat per unanimitat, portada al Consell Comarcal del Baix Camp, i és rebutjada quan la majoria dels partits polítics, el Priorat i el Baix Camp, són els mateixos. Bueno, està costant una miqueta, ens en sortirem. L'estat. L'estat, o sigui, aquest pantà va fer el projecte
Totes aquestes obres es fan amb un projecte de l'Estat. L'Estat és qui expropia les finques on hi va l'obra, la infraestructura. L'Estat és qui paga les expropiacions, és qui paga el projecte, és qui paga l'obra, i llavors, depenent de l'època on ens trobem, llavors és quan hi ha algun tipus de conveni amb qui fa ús d'aquesta aigua. Perquè normalment aquestes obres es financien a molts anys vista, o sigui, l'Estat no té caler. Llavors, el que va passar concretament amb el pantà de Siurana va ser que a finals dels anys 60 l'Estat entra una mica en fallida, diu que retrasarà les obres i llavors la influència i el poder econòmic de Reus el que aconsegueixen és de dir no, nosaltres posarem el caler perquè aquesta obra no es pari i la continuarem. O sigui, realment sí que es va posar diner, però va ser diner que es va posar a l'avançada, com qui fa una inversió. I hem demanat a l'Ajuntament de Reus que ens ensenyi els rebuts del que va pagar i el conveni, i no hi ha manera. Si tenen tan clar que ho van pagar, deuen tenir el rebut. Mas de Reus, amb els espavilades que són, el rebut l'han de tindre segur. Segur. Molt bé, són les 8, no sé si hi ha alguna qüestió més. Però podem respondre. Dir-vos també que pel cas de Flix hi ha un documental penjat a la pàgina, una pàgina web que està molt bé, que si voleu consultar per veure encara molta més informació, que es diu Flix, atur o misèria, si ho poseu al Google el trobareu fàcilment, d'acord? I bé, si no hi ha més qüestions, moltes gràcies a totes i espero tot el que dèiem abans, que a l'altaveu d'aquí que vagi més enllà i a defensar el territori. Gràcies.